benefició. Tremol al capital, se contenes mercats, terratrèmol fatal, orquestrat des de dalt, terrorisme global, amenaça total, enviar-me soldats contra l'imperi del mal, seguretat nacional, arriba l'immigrant, delinqüent potencial que es portarà al treball, erosió cultural, fracàs escolar, la doctrina moral controlant el ramat. Imatges, comentaris, mitjans de comunicació, sicaris, venent-se al més bon postor, menetius i mercenaris, venda d'informació, paraules i prestidigitació. Quantes persones enganyades, manipulades, desarmades mentalment i amaestrades. Pantalla plana, Dolby Surround i Fontanales, overbooking en totes les sales. Càmera, acció, impressionant factoria de ficció. La realitat no benefició. Destapa la conspiració. Càmera, acció, impressionant factoria de ficció. La realitat no benefició. Espionatge oficial, interessos creats, serveis d'intel·ligència, presidents assassinats, dictadures refundades i algun cop d'estat, indústria de la guerra i documents classificats, Fons Monetari Internacional, sicaris econòmics i el Banc Mundial, les Nacions Unides i els amics de l'OTAN fan de jutge i part del negoci més gran. Armes de destrucció massiva, un refugi antinuclear en cada cuina, grip aviar i pesta porcina, i la gent en cua per comprar la medicina. Ja estàs notant els efectes psicològics, no surts de casa, fusell i prismàtics, vivint en Matrix, el món sencer en quarantena, avancen ràpid, vigila l'esquena. Imatges, comentaris, mitjans de comunicació, sicaris, venent-se al més bon postor, menetius i mercenaris, venda d'informació, paraules i prestidigitació. Quantes persones enganyades, manipulades, desarmades mentalment i amaestrades. Pantalla plana, Dolby Surround i Fontanales. És un cabàs de mentides, el que s'amaga darrere el teló. Polític compra televisió, comença la desinformació. Encaren les nostres vides cap a la seua direcció. Intenten a tot costo que sigues una titella sense decisió. Imatges, comentaris, mitjans de comunicació, sicaris, venent-se al més bon postor, menetius i mercenaris, venda d'informació, paraules